en aquesta sala del capítol, la sala capítol, acompanyats per un patrimoni d'avantguàrdia, com són les aquarel·les de Sean Scully, en un espai pròpiament mil·lenari. Recordin que tenim just aquí tocar la torre Corneli, una torre militar de defensa de la nostra estimada ciutat. Un espai més que adequat per la conversa que tindran avui sobre aquest tema cultural de la nostra ciutat de Girona, i qui millor que amb aquesta representació de la cultura a l'avantguàrdia gironina. Gràcies per venir i esperem que gaudeixin d'aquesta estona. Moltes gràcies, Gustau. Gràcies. Bon dia. Soc Isabel Raibal, membre de la plataforma Girona Futur, i en nom de Girona Futur sigueu benvinguts i benvingudes a aquest espai tan peculiar i tan important per la nostra ciutat. Gràcies a Gustau per acollir-nos. Avui, amb la d'avui ja és la quarta xerrada que portem d'any. Les xerrades de Girona Futur van néixer amb la voluntat de crear un espai de debat, de reflexió i sobretot de propostes per temes que interessen a la ciutat i també al país. Tenim preparats altres temes per parlar els propers mesos. Per exemple, el mes vinent, la propera xerrada serà sobre els colors de la ciutat. El color gris de les pedres, el color blau de l'aigua i el verd del patrimoni natural. Però si algun d'aquests temes, teniu d'altres temes que creieu que són molt interessants o que tingueu la inquietud que la nostra plataforma, que Girona Futur ho tracti, doncs sou benvinguts a fer-nos aquesta proposta. Tenim ganes que Girona Futur creixi amb la participació de contra més persones millor. Us deixo amb en Santi Bauné, membre de la plataforma Girona Futur i que farà de moderador d'aquesta xerrada. Santi? Gràcies, Isabel. Com bé deia, avui estem en un espai de luxe, amb ponents de luxe, per parlar dels luxes de la nostra ciutat i del seu patrimoni cultural, històric i artístic. Però sovint, a més enllà dels entorns acadèmics i les professions artistes, el patrimoni cultural, artístic, històric i industrial de la ciutat queda lluny de la realitat dels turismes de la ciutat. De vegades, fins i tot, sap més sobre el patrimoni i la gent de fora que ens visita que nosaltres mateixos. Per què? Què fa que ignorem la petjada cultural que ens han deixat generacions que ens han precedit? És falta d'interès, és falta d'atractiu? Té a veure amb cert interès per destacar el patrimoni més espectacular concentrat en una àrea central de la ciutat, obviant sovint el patrimoni més perifèric? Per què pot ser som capaços de tallar el patrimoni d'altres ciutats i no el propi? Tenen alguna responsabilitat els agents públics encarregats de vetllar per la seva conservació? Consideren les administracions que és un bé reclam més que per consum intern? Pot incidir l'estima del patrimoni propi en l'estima de la ciutat, el civisme i els valors de convivència? I en què tinguem més cura també de la ciutat en general? Es fa prou des de tots els àmbits per promoure el coneixement del patrimoni gironí entre els gironins i les gironines? Què cal fer més? De qui responsabilitat? Què podrien fer els que vivim a la ciutat per corregir el desequilibri? De tot això i tot el que elles hi vulguin, en parlarem amb els altres ponents que ara us presento. Aviam, si aconsegueixo obrir això. Al meu costat, Marc Sureda, que és doctor en Història i conservador del Museu Episcopal de Vic, també és director de l'Institut de Ciències Religioses de Vic, professor associat a l'UDG i a l'Ateneu Universitari de Sant Sebastià de Barcelona. També és membre de la Reial Acadèmia Catalana de Belles Arts de Sant Jordi i les seves investigacions es centren principalment en el món medieval, a través d'aspectes com l'art, l'arquitectura religioses, amb fons litúrgicos o l'arqueologia. Al seu costat, Sílvia Planes és historiadora, camprodonina i gironina d'adopció. És medievalista, especialitzada en l'estudi de les dones i la seva història, sobretot de les dones jueves. Ha publicat els llibres
Fulles de Sara, Dones jueves de la Girona Mitjaval, i amb en Manel Forcano, Història de la Catalunya jueva. Actualment és directora del Museu d'Història de Girona i del d'Història dels Jueus. I per fi, la Maria Dolors Reig és mestra i president de l'Associació de Guis de l'UNESCO de Girona. Entrem en matèria. Creieu que el patrimoni gironí és prou conegut pels mateixos gironins i gironines? El que vulgui. Bueno, si voleu començo jo, però jo em sembla que primer de tot, potser tots ens coneixem, però hauríem d'explicar una mica què fem, perquè em sembla que sóc la representant, si m'ho permeteu adjudicar-me això, de la societat civil. Nosaltres, des del voluntariat i des de la societat civil, l'Associació Amics de l'UNESCO de Girona, que forma part d'un conjunt més ampli que ens apleguem a sota la Federació Catalana d'Associacions i Clubs UNESCO, intentem apropar les propostes que fa la mateixa UNESCO a la ciutadania i també les nostres més enllà i més enfora. Què fan i què fem? Perquè, esclar, el més fàcil és pensar que els altres haurien de fer i que no fan prou, però penso que també hem de fer nosaltres. Nosaltres, des de l'associació, que ara farà 40 anys, l'any vinent, per una banda, hem recollit el testimoni dels que varen iniciar aquesta aventura, perquè en molts moments és una aventura, i intentem dia a dia actualitzar-la. Llavors, quan parlem de patrimoni, esclar, jo penso que tots els vegades se'n va cap a l'Europees. Pensar que si és els moviments que tenim, tot el que és molt tangible i molt visible. Perquè hi ha un altre patrimoni tangible que vam oblidar. I ara, per exemple, penso que si no coses identificades, tot el que representa ell, aquesta figura, ja és un patrimoni. I hem de continuar. Nosaltres som una associació de la idea de la baixada de
considerem que és prou conegut o que és prou viscut el patrimoni de Girona entre la ciutadania gironina. Jo no seré pas qui gosi dir si sí o si no i molt menys jutjar la ciutadania gironina amb això, però sí que això em mou amb una reflexió de, em sembla que va ser Kennedy, que va dir no et preguntis què fa l'Estat per tu, pregunta tu què fas per l'Estat. Per tant, jo aquí voldria dir, preguntem-nos què fem nosaltres pel patrimoni, o sigui, com ens mirem aquest patrimoni. Des de la perspectiva de la ciutadania, ara em poso al costat de la ciutadania. Jo estic gestionant espais de museu en els quals es treballa un patrimoni històric i cultural, més que artístic. I aquest patrimoni històric i cultural s'ha de posar a l'abast de la ciutadania. Això ho tenim claríssim en els equips dels museus i treballem per un benefici públic, i treballem per un bé públic. O sigui, això ho tenim d'entrada, és la base del funcionament d'un equip. Llavors, què fem com a ciutadania en relació a aquest patrimoni? I aquí jo voldria aportar la idea de la necessitat de que nosaltres ens sentim identificats amb aquest patrimoni. O sigui, el patrimoni és identitat, i el patrimoni material i immaterial, estic parlant. La història és identitat, i és una identitat que es troba a través de la diversitat i de la pluralitat. Això és molt important. No hi ha una via única, no hi ha només una manera d'entendre i de viure aquesta història, aquest patrimoni, i de recollir-lo i d'identificar-te amb això. Què vull dir amb això? I ara ja centro més i després ja deixo la paraula a Marc, perquè si hi ha una cosa que faig és enrotllar-me molt. M'haureu de tallar, ja vaig fer. Però em centro en un exemple, i és en el tema del patrimoni jueu, que és el tema que conec. Què ens passa? Penseu que tenim un índex de 135.000 visites a l'any. Parlo de després de pandèmia. Abans havíem arribat a... Hi havia anys que, calculant la gent que ens passa per temps de flors, arribàvem tranquil·lament a 160.000 persones a l'any. Són moltes persones. D'aquestes persones, quantes venen de Girona? I quantes venen de l'entorn de Girona? Probablement, dic de visitants al museu, no de participants a les nostres activitats, que això és una altra cosa. La gent que participa a les activitats, a les conferències, aquí tenim la Roser que ens acompanya, sempre és present i sempre ve i ens ajuda moltíssim amb la seva presència, per tant, també t'ho vull agrair, Roser, però vull dir, de visites al museu. I per què passa? Quan fem l'anàlisi, ha arribat un punt també que voldria dir, faig un parèntesi, que hem de deixar de parlar de xifres. O sigui, no és tan important que vinguin 135.000 persones, jo ja vull que vinguin 135.000 persones, però tampoc vull morir d'èxit. Per temps de flors, als museus no s'hi pot entrar. Fa mitja desarda, llavors què preferim? O sigui, jo el que prefereixo és que qui vingui a visitar el Museu d'Història dels Jueus en tingui una experiència satisfactòria, estigui bé amb allò que veu i no pas que sigui una aglomeració tal de gent. Dit això, què passa amb la gent de Girona? Generalitzo, generalitzo moltíssim, però passa que potser ens hem abocat a una visió o una idea o una missió de dir això és per gent de fora, això és per gent jueva. Perquè d'aquestes 135.000 persones que visiten el Museu d'Història dels Jueus, un 45% són d'ascendència jueva. Actualment, des del dia 7 d'octubre de 2023, hem baixat moltíssim amb visitant jueu, perquè ens entenguem. I totes i tots sabeu per què. Però ahir, el Museu d'Història dels Jueus va rebre 360 persones jueves vingudes de França que venien a passar l'últim dia de Pasqua Jueva, venien a Girona. 360 persones de les 10 del matí a les 2 del migdia amb els Mossos d'Esquadra al voltant, perquè amb la situació que estem, doncs hem de tenir aquesta protecció. Vull dir que potser sí que ens hem... Tota aquesta gent ve com amb una mena de peregrinació. Què passa amb la gent de Girona? Ui, no, és que jo no conec prou aquest tema, potser no ho entendré, ja hi he anat una vegada
Ja sé que hi ha les làpides i ja sé que el tema jueu és molt interessant, però en canvi, el dijous passat vàrem presentar el llibre que ha escrit Manel Forcano sobre la Càbala, una història de la Càbala des dels orígens fins a l'arribada a Catalunya al segle XIII, amb un concert preciós de Lídia Pujol. No hi havia ningú que jo conegui d'origen jueu, gairebé coneixia tothom que hi havia al pati, unes 50 persones, i gairebé totes eren de Girona. Per tant, hem de veure de quina manera lliguem aquest patrimoni amb aquest concepte d'identitat pròpia, i acabo amb reforçar, perquè m'he anat molt per les branques, però jo el que voldria dir és que si aconseguim fer entendre a Girona i a la gent de Girona, que molta gent ja ho entén i ja ho sap, però que la història jueva és part de la història pròpia, perquè sense la història jueva Girona no s'entén, igual que no s'entén la història jueva de Girona sense la història de Girona. Per tant, és una amalgama i és una història pròpia. Si aconseguim fer entendre això, la gent de Girona se sentirà el patrimoni jueu seu. I si se sent el patrimoni jueu seu, tindrà molt més interès i tindrà molta més presència en el museu, en el call. Ara bé, he dit que acabava i no acabo perquè tinc una l'haig de posar, Marc. Ara bé, què expliquem d'aquest patrimoni? Ara també us explico una altra anècdota. Penseu que fa un parell de mesos baixava pel carrer de la Força i em vaig trobar amb un senyor, amb un grup que tenia tot l'aire de ser persones d'origen centreamericà, sud-americà. El senyor també tenia accent centreamericà, després vaig saber que era d'Honduras, que deia que los judíos en esta calle, el carreró de Sant Llorenç, los cristianos les hacían subir encima de una escalera, les cortaban la cabeza bajaba rodando y los cristianos la recogían ensangrentada debajo. Jo vaig parar. Clar, ja era dir dels estecos, això. Jo em vaig parar i li vaig dir, perdoni, i em va veure la cara i em va dir, a esta senyora no li gusta lo que cuento. Dic, gens, vostè és guia, perquè aquí hi ha una altra cosa. Nosaltres tenim uns grups de guies molt ben formats. Penseu que l'Associació de Guies de Girona, els guies professionals, són gent que venen a fer els cursos, que són gent que en saben moltíssim i que fan unes visites meravelloses, però aquesta persona no era guia. Què ens trobem? Hi ha un intrusisme gran, Aquest senyor diu, no, yo soy aficionado y les cuento esto. Dic, però vostè d'on t'ho ha tret tot això? De un libro. I dic, ¿y dónde está este libro? I diu, en esta biblioteca de los judíos. Volia dir, a la pobra llibreria d'en Vicente, que no és ni la biblioteca de los judíos, sinó que és una llibreria del Call. I ni és judío. Encara que ho sembli. No, en Vicente és testimoni de Jehovà o evangèlic, vull dir que no ho sé, és igual, però és una bona persona que sap molt. Tant se va. I li vaig dir, ¿qué libro? Pues que espereu-se. ¿Qué libro? Diu, está en l'escaparate. Diu, són les leyendas de Girona d'en Carlos Vivó. Dic, li juro que en Carlos Vivó no explica que baixaven els caps rodant dels jueus per al carrer de Sant Llorenç. Llavors, totes aquestes coses que ara hi poso gràcia i que fa... Però ens fan mal, perquè llavors la gent de Girona diu, quines bestieses expliquen, però per un cantó. La gent de fora, gent jueva, diu, per què diu aquestes tonteries? O s'agafa en aquesta cosa del victimisme sempre propi de la condició jueva, que també és cert, ho han passat molt malament, però ho veieu que ens fèieu, ens tallàveu el cap i baixàveu rodolant. Tot això és una mala manera per explicar i per apropar perquè aquest patrimoni sigui propi de la identitat. Ara sí que callo. Ara tu. Sílvia ha acabat amb una anècdota i jo d'això, d'aquestes mil, jo no hi era, jo no em vaig veure, però em van explicar que una vegada un dia en catedral assenyalava a terra les tombes de los màrtires i després deia, hasta aquí llegaron las aguas. Que ja hi ha hagut que no vull dir bestieses mil. Ja ho diu la Bíblia, no recordo on, el Coelet deu ser que diu el número dels imbècils és infinit.
adreçat no es pot adreçar. Anem per aquí. Jo agraeixo que se m'hagi invitat i jo treballo a Vic, soc investigador i a més tinc un nen de 5 anys, per tant la meva experiència com a usuari de l'oferta cultural del patrimoni gironí és molt limitada. Però, perquè aquesta pregunta doncs diem el que passa. Sí que vull afegir una cosa, no és el tema avui les subvencions, però deixa'm dir Dolors, que ja sabem És un tema espinós. és superfeixut, de la finestreta digital, jo tinc el convenciment que algú l'ha pensat per fer que desaparegués el 90% de les associacions, però que jo trobo molt normal que si algú demana diner públic que es dingui a tots, presenti un projecte de què vol fer i justifica el que vol gastar. No m'agradaria que des la impressió que això ens fan dir en què volem gastar, home, només faltaria. I ens fan dir com ho hem gastat, només faltaria. Això deixem-ho dir. El debat d'avui, el que ens veu enviar, estava més enfocat, diguem, en un patrimoni, tot i que ja hi feu referència, però diguem, la primera impressió era més enfocat en allò que dèiem patrimoni històric artístic, una idea clàssica de patrimoni. Els barris, o el que no és el d'allò, això és interessant, però trobo que és molt significatiu que tu hagis tret exemples de persones vives fins fa poc, o persones que hem conegut que també són patrimoni, que introdueix la noció que després la Sílvia l'ha reblat, que és la del patrimoni immaterial. Perquè vol dir que això també és una cosa que té a veure amb la memòria, que té a veure amb la nostra identitat. I aquesta és la mare dels ous. La Sílvia ha tocat el tema, però crec que el que té el nus del debat és aquest. És a dir, nosaltres que ens dediquem a l'estudi del patrimoni i a la gestió del patrimoni, que jo treballo en un museu, seria molt fàcil, sense fer abstracció de la nostra posició, dir, però esclar, és que la gent no coneix el patrimoni, la gent l'hauria de conèixer, s'hauria de fer aquí, perquè la gent no té consciència, sembla mentida, aquest jovent, que no li interessa el patrimoni, jo penso tenir una edat, però quan dic això d'aquest jovent, dius, què passa aquí, no? No és aquesta la clau, no és aquesta la clau. Si no aconseguim que el patrimoni és bàsicament identitat. El patrimoni, la noció antiga de patrimoni és la que nosaltres diríem quan anem al notari, el patrimoni que haurem entrat dels pares. Però la noció moderna, la noció cultural del patrimoni, o del patrimoni cultural, si volem dir-ho així, és la que té a veure amb la identitat. Si us explicava el Gabriel Alcalde, el Zarcigui, classe de patrimoni. Una cosa l'anomenem patrimoni perquè una societat determinada, una comunitat determinada, la reconeix com a important o rellevant per la seva identitat. I en aquest sentit és una mica com la llengua. Parlem d'un idiolecte quan dic coses que només les dic jo sol i categoritzo la meva manera de parlar, però parlem d'un dialecte d'una llengua quan hi ha un ús intersubjectiu d'una sèrie de paraules. Les ulleres de la meva àvia són patrimoni per mi, perquè jo quan les veig me'n recordo de la meva àvia. La Catedral de Girona és patrimoni de tots, perquè quan el diem tots identifiquem una cosa que ens toca la identitat. No? Per tant, depèn de nosaltres. I en un cert sentit sembla que hi ha un patrimoni objectiu que està allà, però en realitat és un patrimoni perquè l'hem reconegut com a societat. I una sèrie d'evolucions de la nostra cultura, en un moment donat entenem que les coses que són antigues, que les coses que tenen a veure amb l'art, que també és una noció, tal com bé l'entenem, que és a final del segle XIX, són patrimoni, que tenen a veure amb el que nosaltres som i que això configura una certa identitat. Que això pugui ser així, que això tingui a veure amb la nostra identitat, que el reconeguem com a tal. Llavors surten les anècdotes ahir parlant del debat de la noia de Font de la Pólvora que no havia estat mai a la catedral, perquè això no és rellevant per la seva identitat. Com ha construït la seva identitat aquesta persona? Si ha anat a l'escola, ja n'hi ha d'activitats culturals i de síntesi que en deien, ara no sé com diuen, però d'activitats que treballen sobre el patrimoni. Recordo que la Ximenis, quan jo treballava aquí a la catedral, doncs havia fet totes unes unitats didàctiques sobre la catedral, però quan jo era petit la primera cosa que vaig llegir sobre la catedral era el llibre de Jordi Dalmau, Manifestacions de Pipigó, de Carles Ambassador, la catedral perseguida. Recordo que el primer text que vaig llegir sobre aquesta casa que encara em fascina. De recursos n'hi ha. Què fa que aquesta persona tingui això vinculat a la seva identitat o no? I aquí hi ha un tema que és l'educació, l'ensenyament, si es vol, que estic d'acord que no ha de carregar tot sobre els mestres, però hi ha un tema que és cultural. Hi ha un tema que és cultural.
deixo anar aquí la bomba, callo i després ja la bomba és la següent. Jo crec que si, cada vegada estic més convençut que si alguna cosa pot salvar el món, i concretament les nostres societats occidentals, són les comunitats, és fer comunitat. I parlo d'Occident perquè el nostre món occidental és un món que configura el capitalisme i el capitalisme li interessa que vulgui el mercat. I al mercat no li interessen les comunitats, li interessa l'individualitat. Jo, que compraré per ser feliç, bàsicament és això. Llavors, com ho faig jo per fer comunitat? Doncs amb referents comuns i poder construir identitats, com deia la Sílvia, que siguin obertes, que siguin diverses i que siguin compartides. Per tant, una persona de la pólvora, una persona que ha nascut al carrer de la Força, una persona que és nouvinguda, els seus pares són nouvinguts o ella és nouvinguda, que trobi punts en comú. I que aquests punts en comú els pugui compartir, els pugui fer servir per fer comunitat. Comunitats no excloents. I atenció, quan parlem d'identitat. També, un petit complement de la bomba, és que si us parlo d'identitat, doncs estem tranquils i tots ho tenim clar, però si us parlo d'ideologies identitàries, fem servir un derivat semàntic de la mateixa paraula, tots aixequem l'orella. Per tant, aquesta identitat no pot ser essencialista, perquè si som essencialistes ens anem amb un discurs de nosaltres i els altres. I això és vàlid pel segle XIV a Girona pels jueus i és vàlid per la Girona d'avui. Per tant, la pregunta és quin paper ha de tenir aquest patrimoni en les comunitats que construïm? Perquè si no, perd el valor com a patrimoni. Per mi. Justament, no, Dolors, endavant. Justament el que volia volia intervenir. És que quasi bé per al·lusions. Quan ahir vàrem fer com un predebat va sortir el tema aquest que a l'escola sempre se li passen totes les pilotes i això s'ha de fer a l'escola, això s'ha de fer a l'escola. Llavors ell va sortir el tema que no és només l'escola com a centre educatiu, sinó que a nivell educatiu s'hauria de fer. Però si es comença a l'escola, l'escola, institut, un grup educatiu, etc., és allà on es pot treballar millor perquè allà conflueixen tota aquesta sèrie de persones que procedeixen de diferents identitats i on pots fer un bon treball. Això d'una banda. El que passa que, esclar, el que tu deies, quan parlem d'educació no és només educació formal, sinó que hi ha la informal, la no formal, totes aquestes, que és allà on nosaltres com a associació a l'entorn d'Amics del Monesco a Girona podem incidir. I ho intentem fer ajudant a difondre el patrimoni, començant per la primera passa que ens han dit tots els estudiosos de patrimoni, que és el coneixement. Si no coneixes una cosa, en aquest cas parlem de patrimoni, però també ens va amb persones. A vegades tenim un cert recel d'adreçar-nos a algú, un cert prejudici, i quan coneixes aquella persona o aquell col·lectiu, llavors ja anant més enllà, dius, potser és diferent, no? Doncs el primer pas és conèixer el patrimoni, això ens porta a estimar-lo i a valorar-lo i a tenir-ne cura. I això és el que fem amb un projecte molt concret que en diem Apadrinem Escultura. Que ens sembla que, esclar, si comencem al centre educatiu, allà on era, podem anar irradiant i anar fent que les famílies també se n'assabentin. Aquest projecte el vam començar dient-ne només així, Apadrinem Escultures, però després els dos adjectius que ja portava inserits han anat aflorant, que és educatiu i ciutadà. I ciutadà ha quedat demostrat perquè a mesura que ha anat avançant en el temps del projecte s'hi han afegit associacions de veïns, miro per exemple cap allà que tenim representants de l'Associació de Veïns de l'Eixample, s'hi han afegit fundacions, com és per exemple la Fundació Bertrana, s'hi han afegit per exemple altres associacions com és ACFIR, el Cercle d'Estudis d'Informàtica, etc. Vol dir que hem començat a l'escola, ja veieu molt físicament, aquells nens i nenes, probablement, ja no dic segurament, probablement ho hagin traspassat amb els seus pares, amics, coneguts, etc., però després també ha anat irradiant més cap a la part ciutadana. I això ens voldria portar, però encara no ho tenim ben aconseguit, que tots aquests nens i nenes que comencen amb un patrimoni que està al carrer, que és el més recent, perquè la majoria d'escultures que tenim són del segle, em sembla que en tenim una del XIX o alguna del XIX, però no gaires, moltes del XX i algunes del XXI. Això també ens hauria de portar cap als museus. I ja ho hem parlat
parlar diverses vegades amb la Sílvia, encara abans de començar tornàvem a parlar, perquè algunes d'aquestes peces que tenim al carrer, l'original està en el museu. Aquest seria una mica l'esquer que nosaltres pretenem, és a dir, que si no estan acostumats a anar al museu, aquest projecte nostre els hi porti, o al revés, que des del museu comenci i vagi cap enfora. Aquesta seria una idea. Per tant, coneixement, primer de tot, llavors estimació i valoració, i tenir-ne cura. I en aquest tenir-ne cura, però hi ha dues coses. Una que ara deies tu, Marc, em sembla molt interessant, que el món en el que estem vivint ens impulsa més cap a l'individualisme, i els mòbils em sembla que ens hi han ajudat moltíssim, que no pas a pensar en la comunitat. Nosaltres, quan hem parlat del projecte, sempre intentem, a Girona Ciutat ho aconseguim, a Salt també ho hem fet, a Santa Coloma també ho hem fet, que en el projecte donat hi participen diferents centres educatius de diferents nivells educatius, hi hagi un moment de trobar-se tots junts. Fer-los veure que allò que fan els nens de Santa Eugènia també ho fan els d'Albert, cadascun al seu barri, però a vegades no, el que fan el del Nou Carles venen cap aquí. I al trobar-se coneixen primer l'altre patrimoni que encara no han estudiat, hi ha nens i nenes de diferents edats i fins i tot, llavors, com que tenim la sort encara de tenir, no molts, però alguns escultors, alguns artistes vius, veuen qui ha fet l'obra o els familiars dels que ha fet l'obra. Per tant, sí que també hi ha aquesta idea de fer-los sentir part d'una comunitat. No em puc estar de dir que Federico Mayor Zaragoza, qui va ser director general de la UNESCO, ja al segle XX, finals del segle XX, deia que un dels reptes del XXI era compartir. I ens costa molt compartir. Tenim tendència a aferrar-nos a lo nostre i tenim molta tendència. Gràcies. Un petit moment, només volia. Com que tenim un temps molt concret, o sigui, de fet aquest debat, el vostre, hauria d'acabar a 2:15 més o menys. Per què no fem una cosa? Reprenem una altra vegada el que és patrimoni gironí, ens centrem una mica en el que era l'origen de la xerrada, perquè tots tenim, o sigui, des del punt de vista de cadascun de vosaltres, tots tenim moltes coses a explicar, però el temps no ens ho permetrà. Llavors, per què us sembla que el gironí ignora el seu patrimoni, o què podrien fer perquè el gironí no ignorés aquest patrimoni tan important que té? Jo voldria dir una cosa aquí, és recollint el que ha dit en Marc i el que acaba de dir la Dolors, i és que jo no estic d'acord en que la gent de Girona no estimi el patrimoni ni no el conegui, de la mateixa manera que no estic d'acord amb el que ha dit en Marc, estic d'acord amb el que ha dit en Marc, però no estic d'acord amb el sentit d'això, d'aquest jovent no s'interessa per res. No és veritat, o sigui, a la gent li hem, i no m'agrada dir-ho així, però a la gent se li ha d'arribar a través de promoure l'interès i a través de conèixer quin és aquest interès. Nosaltres no podem dir des dels museus ara farem una cosa per criatures i ara farem una cosa per gent jove i si no venen és perquè no els interessa. Si no venen potser és perquè no ho fem bé. Si no venen és perquè no hem preguntat a la gent jove què li interessa o no hem preguntat a la gent de Girona què realment com voldria que fos tractat aquest seu patrimoni. I per tant és aquí on jo volia enfocar aquest concepte d'identitat, de dir això és de tothom i com que és de tothom ens hem d'entendre que hi ha d'haver-hi un diàleg amb la ciutadania. I hi ha un punt, i acabo, ara sí que acabo, però hi ha un punt important aquí que és amb aquest concepte de la diversitat que no vull deixar de posar sobre la taula perquè jo vinc d'on vinc i jo soc qui soc i és el punt del feminisme. Jo sí vaig escriure Filles de Sares gràcies perquè hi ha un senyor allà sentat, que és en Quim Corbet, que em va oferir l'ocasió de publicar-ho. I per tant jo aquí vaig començar amb l'interès per les dones jueves de Girona. I per què esmento això? Doncs perquè jo vaig als museus, actualment als museus de Girona, i jo com a dona, ja no com a dona jueva ni com a dona del segle XIV, que no ho soc, però gairebé m'hi torno, però no ho soc. Jo com a dona gironina no m'hi sento identificada en els museus. Jo no hi soc en els museus. Jo no hi soc a la catedral, em sap molt de greu. A mi la catedral em fascina. A mi la patrimonialitat de Girona em fascina. Però a mi no m'interpel·la com a dona.
no m'explica el meu passat, no m'explica la meva història. Els meus referents no hi són aquí. A mi no se m'han creat referents i per tant tampoc s'han creat referents a una noieta que vingui de la Font de la Pólvora o a una altra que vingui de Can Gibert del Pla, que també me la vaig trobar ahir al final del carrer de la Força i em va dir: senyora, com se va a Girona? És veritat, també us ho vaig explicar ahir. Per tant, jo volia posar això sobre la taula, que penso que és important. I agafo un ganxo, que també té a veure amb el gironí, perquè en definitiva és per respondre a la pregunta de com ho hem de fer. Abans he parlat del mercat una mica en termes d'alerta. Una de feina i una de calenta. Hi ha una metodologia que ve del món del màrqueting i d'això que és molt útil i que tots suposem que estem abocats, perquè és l'estudi de públics. I això té tot el sentit. Hi ha un posicionament extrem que jo no comparteixo, que és aquell de dir que en el museu l'únic que hi ha d'haver és la gent que entri i que expliqui el primer que li passi pel cap i el primer que li interessi. No, als museus no podem renunciar a tenir un discurs sobre les col·leccions, un discurs sobre el patrimoni i un discurs d'expertesa, perquè al final algú hi haurà d'haver un museu que digui si no coses del segle XII o del segle XVI, no? Des del punt de vista de l'expertesa del concret. Però sí que és veritat que s'han de buscar les maneres perquè els museus acompleixin la seva funció de patrimonial i això per tant afecta tot el patrimoni, que és la d'intervenir en la identitat i que la gent s'ho faci seu. I per fer això i per dissenyar coses, que us haureu negociat en el Museu Episcopal, però per fer activitats que facin venir la gent, els hem de conèixer. Això lliga amb el que deia el Dolors. Això que llegeixi l'Antic Testament, d'alguna manera, potser no passat així, però s'ho trobarà, conèixer és estimar. Clar que pots estimar d'altres maneres, un fletxasso, aquestes coses, però per anar bé, o molt sovint, molts no hem fet l'experiència, tu acabes estimant la cosa que coneixes. A vegades encara que no vulguis. Per tant, conèixer llavors aquest públic l'hem de conèixer i hem de veure com es poden sentir ells a venir a fer això. A vegades de la manera més peregrina. Jo no tinc xarxes, però Instagram o el que sigui, no? Esclar que vens tu a fer el teu discurs sobre aquesta obra, sobre aquest escàrrec aquí, per exemple, no? Després hi haurà l'expert que dirà que el va pintar l'any tal i no sé què. Però ja s'han de buscar els mecanismes perquè la gent s'ho faci seu. Això és feina dels professionals, això és feina dels que ens hi dediquem. I de les administracions els hem de demanar que ens deixin treballar en aquests sentits, però jo crec que, per exemple, Catalunya, que és un país, doncs els països són països de museus, però Catalunya és un país on hi ha una consciència sobre això. Hi ha una xarxa de museus, hi ha una administració sobre el patrimoni que a vegades estarà més encertada, a vegades menys, però hi ha una llei, hi ha unes lleis, una llei de patrimoni, una llei de museus, que ara s'està, repensant, oi? I aquestes vies són clares. El mateix ICOM ha fet últimament una definició de museus que pràcticament llegeix les col·leccions. Doncs hauríem de veure què passa aquí, no? Però, llavors hem de preguntar al Museu del Disseny. Però, vull dir, l'accent sobre com vinculem aquest patrimoni amb les identitats és clar. I jo crec que el repte està aquí. Què hem de fer? Hem de facilitar que en aquesta societat de consum hi hagi coses per consumir que et portin a identificar com aquest patrimoni i a compartir aquest patrimoni. Compartir-lo, quant més gent millor. I que això sigui interès. És a dir, ve un moment en què jo dic, a mi no em pregunteu, jo soc un fric. Jo vaig a tots els museus i vaig a veure coses que a vegades m'interessen a mi només. I ha d'haver les personetes com jo. Però, per la majoria de gent que li és igual una cosa, sigui del segle XIV o del segle XVIII, com ho fem? Doncs aquí és on hem de buscar aquests ganxos. I hem de fer-nos servir, si voleu, d'excusa perquè la gent es trobi i la gent comparteixi. Un apunt molt ràpid, volia dir, acabo de tirar-me pedres al teulat dient a mi no em representa, no em sento representada en els museus, però què fem? Per exemple, el Museu d'Història, hem encetat un projecte que és una mena de joc de rol, per tant va adreçat a un grup molt concret de gent, ens l'ha farcit la Rosa Maria Gil i és un recorregut a través de tot el museu, a través de diferents peces exposades en el museu en clau de gènere. A cada una d'aquestes peces s'explica una història relacionada amb la història de les dones a Girona, amb la història de Girona des d'una perspectiva feminista. No és que hi hagi una història de dones i una història d'homes, sinó que és una història inclusiva des d'una perspectiva feminista. Comencem amb l'ordidor de la fàbrica Grover
i acabem amb una làpida que va fer una senyora romana, que en tenim la còpia, l'original és aquí a la catedral, en Julius Plotius, que era el seu espòs Aimat en el segle IV. Per tant, és un recorregut a través del concepte de gènere per al Museu d'Història de Girona amb un sistema que esperem que atregui a tot aquest grup de gent jove que se sent poc interpel·lada en el museu. Per tant, ja fem cosetes, jo ho he dit així molt a la braonada, però fem coses. És una mica, aquesta és la resposta en aquest moment. Abans la Dolors parlava d'educació i, o sigui, a través dels col·legis, em sembla que ahir a la conversa que vam tenir prèvia on parlàvem, que jo deia per què no es fa i en Pau sí que es fa, a través dels col·legis penseu que podem incidir molt més perquè aquestes criatures trepitgin realment el seu patrimoni, l'arribin a estimar i l'arribin a estendre més? Jo penso que sí, em sembla que els museus, ara acaba de dir aquest exemple la Sílvia, tenen recursos i ho fan possible. Des de l'Ajuntament hi ha els recursos educatius de la caseta que també ho fan. Nosaltres amb el projecte aquest Apadrinem Escultures, entre d'altres, i un concurs que tenim també ho intentem, per tant crec que sí. Ara, què es podria fer més? No sé, per exemple, Girona, ara ja en aquest cas hauria de ser, suposo, l'Ajuntament, hauria de creure's, per exemple, que té un patrimoni escultòric al carrer important, com tan sols marcant en el plànol de la ciutat, que encara se'n donen de plànols, on hi ha 1, 2, 3, 4, 5, fins a 80, 90, 100, no sé quantes hi ha, perdut el compte, les escultures, per exemple. Després, en tots els documents que fa, que potser ho fa, però em sembla que podria fer una mica d'ostentació de què és un territori UNESCO. Quants ciutadans de Girona saben molts, ara que has dit ICOM, he pensat ICOMOS, saben molts que no estem en la llista aquella grossa d'elements de patrimoni de la humanitat, ho saben, hi ha hagut algun intent per demanar-ho. Però quan saben que tenim un document importantíssim, que és el llibre del sindicat Remença de 1448-49, el programa Memòria del Món de la UNESCO. Catalunya no n'hi ha més, només Girona. I sí que es va fer una exposició i es va explicar en el seu moment, el 2013, quan es va incloure, però quants ho saben? Quants ho saben també que tenim altres entitats com nosaltres, com són escoles, que formen part d'una xarxa internacional d'escoles associades a la UNESCO. Quantes persones de Girona, quants ciutadans i ciutadanes saben que Girona, a més de ser ciutat educadora, és ciutat d'aprenentatge, és una xarxa de l'UNESCO des del 2022. Bé, doncs totes aquestes coses, esclar, nosaltres, des de la societat civil, ja ho intentem, tota la part de recursos educatius, que són eines que tenen els museus i de l'Ajuntament, els fa servir. Però després falta segurament algun element més dintre de la difusió i dintre de la comunicació que té l'Ajuntament que arribi a tothom. Nosaltres ara, els últims temps, cada vegada que fem un apadrinament d'escultures amb una entitat, fem un punt de llibre. N'hi ha molts de col·leccionistes de punt de llibre, que potser no seran els joves, potser necessitaran una altra cosa, però és una altra manera d'arribar i dir mira, doncs no ho sabia, perquè aquí darrere també hi ha la placa identificativa i se sap qui són. Fa molt temps, i avui me n'he recordat perquè fa tant temps que ja no me'n recordava, que vàrem fer una auca de la Catedral de Girona, a la qual hi van participar 24 artistes diferents i les quartetes van ser d'en Jordi Dalmau, que deies tu, Marc, no? Per tant, nosaltres sí que anem intentant aportar aquests petits granets de sorra que es diu. Llavors, doncs, està que entre tots plegats, aquí tenim molts amics i amigues de l'associació, que participin, que col·laborin, que ens ajudin a difondre. Que és allò que dèiem, cada un individualment fa la seva part, però llavors si ho fem col·lectivament, això potser té un resultat, no? Només un parell de punts, Dolors, em consta, no em toca a mi, però em consta que des de l'Ajuntament s'està treballant el tema de les escultures i s'està treballant
amb un esforç considerable de la cap de Patrimoni, la Carme Saiz, i em consta que hi és aquesta feina. El fet és que l'any passat se'n van inaugurar 4, que feia molt temps que no es feia. Que no es feia. El que passa que, i em consta també, tampoc em toca directament, però em consta també que des de l'arxiu, primer amb en Joan Boades i actualment amb en Lluís Esteve Caselles, el llibre del Sindicat Remensa s'està difonent tant com es pot. I és un dels tresors i, òbviament, s'estan fent visites escolars i s'estan fent treballs ingents en relació a això. Està publicat, està transcrit, està editat, vull dir que és una peça fonamental i molt important, però hi ha aquesta feina que s'està fent. I, per tant, és cert. Sí que voldria dir que és veritat que s'ha de fer tot això i que és veritat que hem d'impulsar tot això, però creieu-me que és complexa. No és dir ens hem de posar a difondre, hem de posar... Les coses són complexes, costa molt per una cosa simple, i és perquè aquella cosa del vuelva usted mañana ens passa cada dia 50.000 vegades. L'administració s'ha complicat moltíssim i no s'ha complicat només per qui gestionem el museu, sinó s'ha complicat per als propis ajuntaments, per les pròpies persones que són les caps d'aquests equipaments. Per tant, és complexa, és només voler dir que és una mica trencar una llança a favor de que si no es fan més coses a vegades és perquè no es pot. Es va fent, però és difícil. Jo incidiria aquí, home, sempre es pot fer més, sempre i a tot arreu es pot fer més, tothom pot fer més, però jo subratllo això, jo que no tinc cap vincle orgànic amb l'administració, diguem, local, ni amb la supralocal. Home, la feina se n'ha fet, i jo diria que a Girona, això que es diu en castellà, ni tan mal comparat amb altres llocs. I ara ho dèiem, amb tot el carinyo, tot el respecte pels amics que tenim allà, però aneu a Tortosa. Jo recordo, a veure, per exemple, hi ha la mateixa guia d'arquitectura de Girona, que pel que fa al patrimoni arquitectònic, d'acord que és fet amb la perspectiva dels arquitectes, que és una perspectiva, no és l'única, però hi ha un elenc molt important de patrimoni arquitectònic fins al dia abans de publicar-se la guia d'arquitectura, que agafa tot el segle XX i potser l'última edició del segle XXI i tot. Jo recordo, mireu, jo treballava a l'UDG, hi va haver aquest projecte amb l'Ajuntament i el CICTE, el Servei de Geoinformació de l'UDG, de posar en el mapa tot el patrimoni, tot allò que pogués ser considerat com a patrimoni històric del municipi. I anàvem allà, prendre les coordenades i obrir la fitxa. Alguns d'aquests són béns culturals d'interès local, això és una base de dades pública. Vull dir que de feina n'hi ha i de coses, de coneixement d'això hi ha bases per millorar-lo, però hi ha bones bases. I això em porta a parlar, ara la Dolors òbviament ha incidit molt en el tema de les escultures al carrer, perquè ara està amb el tema de les escultures, des de fa un temps, el tema de les escultures al carrer. Però això em serveix per anar a un altre punt que vosaltres aquí tocàveu, que era el tema dels barris. Clar, des d'aquest punt de vista de la visió clàssica del patrimoni històric-artístic, diem, el barri vell, la catedral, etc. Això també té una altra derivada, que és aquest patrimoni, alguns el veuen només com a motor de dinamització econòmica, i per tant aquí tots els restaurants, totes les botigues amb carinyo, de coses inútils, el carrer de la Força, i tot això es concentra aquí, perquè aquí venen els turistes i això una mica expulsa els gironins, ja no dic els que hi viuen, sinó els que ja per Setmana de Flors desapareixem del centre. Clar, què hem de fer? El nostre objectiu ha de ser que als barris hi hagi aquestes riades de ciclistes i de coses? No. El nostre objectiu ha de ser que aquest patrimoni valgui per la identitat, el nuclear valgui per la identitat dels gironins, però també que en els barris hi hagi un patrimoni que, si voleu, no serà bé cultural d'interès nacional, serà bé cultural d'interès local, no serà menys que això, però que, mira, per exemple aquí, de l'Associació de Veïns de Santa Eugènia, que us ha costat tornar a tenir el pont del dimoni, que ha quedat com ha quedat, es deu assemblar més o menys el que era i el que vosaltres vulgueu. Però per què aquell pont del dimoni torna a estar fet allà, fet com ha quedat, perquè és important per la identitat del barri? Doncs aquí les associacions de veïns hi tenen un paper a l'hora de dir, escolta, identifiquem un element que és important. Això va des dels elements, diguem, construïts o materials o d'aquest patrimoni material o clàssic,
fins als noms dels carrers, per dir-ho així, no? Però tenim punts on ancorem aquesta identitat i compartim la identitat. I l'expliquem, i els barris on hi hagi més diversitat i més mambo, per dir-ho així, més necessitat hi ha precisament de trobar punts en comú. No? I en aquest sentit no cal que esperem a tenir una cosa del segle XIV, com ja n'hi ha, perquè de masos, al voltant de Girona que tinguin, n'hi ha, jo vaig fent l'inventari aquest vaig anar a veure alguns, no? Però no cal que sigui això. El patrimoni des del punt de vista del valor històric-artístic més modest, però que aconsegueixi aglutinar aquestes comunitats. I això és un punt de partida important. No, has tret un tema que és important, que és aquest dels barris i la força de les associacions de veïns, que això ho vàrem viure molt des de prop, del Pont del Dimoni. I justament també, jo no sé si és Santa Eugènia o és Can Gibert del Pla, hi ha una plaça que es diu Fidel Aguilar. I li comentava a la Sílvia que ara el 20 de juliol seran 130 anys del naixement de Fidel Aguilar. És una plaça que es diu Fidel Aguilar sense cap escultura, per exemple, d'en Fidel Aguilar. Aquesta serà una propera batalla, entre cometes, que us proposarem. Perquè, esclar, qui era Fidel Aguilar? Si tens una obra allà ja és una cosa més que t'impulsa a conèixer-lo. Només un petit incís, que m'he oblidat d'una cosa importantíssima, i és que els museus de Girona estem associats en una estructura que es diu Girona Museus. I treballem molt per fer un apropament dels museus a la ciutadania, a la mainada, a la gent jove, i que el proper 18 de maig, que és el dia i la nit internacional dels museus, i que cau sempre en flors i sempre ens aixafa perquè és la nit que s'obren tots els museus perquè és temps de flors, però a més ens cau la nit dels museus. I llavors la gent, però que fem un concert preciós a la terrassa del Museu d'Història que està organitzat conjuntament amb Girona Museus. Aquest any el lema del Dia Internacional dels Museus és Museus, Educació i Recerca, lliga perfectament amb el que acabem de dir en aquesta taula, i durant tot el dia es fan activitats als 6 museus de Girona que formen part de Girona Museus en relació a l'educació i a la recerca. Es fan visites, es fan conferències, tot això trobeu aquesta informació en el web de Cultura de l'Ajuntament i en el web de Girona Museus. Per tant, alguna cosa fem i espero que la fem prou bé com per apropar els museus a la ciutadania. Molt bé, doncs ens acostem a aquell moment en què deixarem que el públic que ha vingut a veure pugui fer alguna pregunta relacionada amb el que està explicant. Espera, tot això que així que estigui en streaming te sent. Val. Bé, jo soc Rosa Maria Falgàs, sòcia dels Amics de la UNESCO de Girona i al mateix temps presidenta de l'associació ACEFIR que ha anomenat la Dolors. Però jo en el fons soc mestra, he estat mestra sempre perquè encara que estiguem jubilats els mestres ho som sempre, i vaig començar alfabetitzant i vaig acabar, em vaig jubilar alfabetitzant, ensenyant a llegir i escriure i vaig acabar fent classes d'informàtica per a les persones. I he treballat i he viscut molt als barris. I jo crec que la clau de tot el que hem dit, i això ja ha sortit, i més que tot és reforçar-ho, que una de les claus importants per contactar amb la gent és els centres cívics. Girona tenim un model de centres cívics únic, que molta gent d'altres països d'Europa venen a conèixer-ho perquè tots els barris tenen un centre cívic i és un espai intergeneracional. I no és molt important tenir obres i art i cultura en els barris, però també que hi hagin espais on la gent pugui tenir aquesta formació o s'organitzin activitats per conèixer la ciutat. Perquè penseu que jo m'he trobat amb persones grans que han viscut sempre en un barri de Girona i no han anat mai a la catedral, no han sortit del barri. Per què? Perquè jo mateixa visc a Montjuïc i dic, anem a Girona, me'n vaig a Girona. Els barris són com pobles aïllats i hem de fer que siguin oberts. I els centres cívics penso que poden fer una tasca, i alguns l'estan fent, molt important per apropar
tot aquest ambient i, a més, això, jo el que m'agrada és intergeneracionalitat. No estic a favor ni dels casals de gent gran ni dels espais joves, perquè si separem a la gent no es relaciona. I els espais cívics, els centres cívics són intergeneracionals i allà es poden fer moltes activitats i fer sortir la gent del barri cap al centre de Girona. No sé, era per completar el que ja s'ha dit, que és molt interessant. Bé, jo soc Lluís Lucero, també soc membre de l'associació, però també soc professor d'institut. Llavors, quan heu parlat, potser és una obsessió o una fixació que tinc jo també per la meva formació de filòleg clàssic, de filòleg especialista en llengua i literatura catalanes, però quan heu dit això, que està molt bé, aquesta feina que feu, d'acostar les activitats educatives als centres, jo penso que lluitem, i poso jo també, contra una certa tendència que és a les escoles o als instituts a prioritzar unes coses que potser no entren. És a dir, per molt que intenteu difondre el patrimoni, la història de la ciutat, etc., si la línia educativa és prioritzar la robòtica, la programació, més hores de matemàtiques, les ciències... Això és el drama de les humanitats. Exacte. Llavors, a les escoles, lluites, a vegades, heu de lluitar o hem de lluitar contra això. És a dir, si una escola, per molt, o un institut, per molt que sigui normatiu, que hi hagi l'oferta de llengües, de llatí i cultura clàssica quart d'ESO, no treballen perquè la gent ho triï, o la gent triï una història de l'art o una optativa o una específica d'història de l'art a quart d'ESO, perquè és que a la gent no li interessa. No li interessa, potser perquè no fas tu des de l'escola que li interessi realment i no valores aquesta feina. Llavors, esclar, hi ha aquest conflicte. Vosaltres, des dels museus, podeu fer aquesta feina i que la feu, i la feu molt bé, però si des de les escoles els equips directius no creuen en això, és que no hi ha... És un problema més gran, és a dir, exacte. No és el debat d'avui, però les humanitats ens estem marginalitzant i cada dia més. O ens estan marginalitzant, no ho sé. Perquè aviam, anem a les proves PISA, anem a veure, ara no recordo la institució aquesta que estandaritza l'educació i els objectius de l'educació, que vosaltres m'ho direu, no? Però sembla que Rishi Sunak ho deia fa uns mesos, hem de potenciar els estudis universitaris que tenen un valor pel que fa a la creació de riquesa i no sé què, no sé quantos. Vol dir, ras i curt, Bologna ja venim d'aquí, perquè hi havia aquella institució que tothom sona un pou a la boca, no recordo que no estic fent vell. Però vaja, aquella que diu, no, els plans educatius que ha d'anar cap aquí, clar, el que no serveix no cal estudiar-ho. Què passarà amb els... Doncs hi ha una altra cosa, que és que a Catalunya tenim 12 universitats amb 7,5 milions d'habitants. No sé qui ho ha pensat, això. No ho ha pensat. S'hauran de créixer. Qui creixerà? El mercat. Perquè com que ningú no vol assumir aquesta responsabilitat, doncs s'haurà de fer així, no? Però, clar, els estudis d'història de l'art aniran tancant, perquè no interessa, perquè sembla que no té una rendibilitat social. És un problema cultural general, de minorització de les universitats, òbviament aquí enganxat i amb el patrimoni, el que són les humanitats, no és el debat d'avui, però aquest és el panorama. Actualment acabaran tancant el Departament de Filologia Semítica de Barcelona. Crec que aquest any es van matricular 5 persones. Quan busques qui pot fer estudis o qui es vol dedicar a fer estudis universitaris sobre la història de les comunitats jueves a Catalunya, et surten 3 persones. Des de les pròpies universitats no hi ha el foment de que la història de les comunitats jueves sigui un tema interessant per fer una tesi, per exemple. Però és que hi ha d'haver una estructura per acollir aquests 3. Esclar que sí. Ja ho entenc, que també hi ha una altra cosa que en aquest món nostre és... Tothom ha d'anar a la universitat, tothom ha de poder-hi anar, tothom ha de poder-hi anar, però
potser no cal, No cal, perquè hi ha exacte. coses digníssimes que es poden fer sense haver d'anar a la universitat. Ara bé, hem de tenir una estructura perquè aquells tres que vulguin estudiar filologia semítica ho puguin fer i ho puguin fer bé. Sí. No hem calculat malament i hem diversificat recursos i hem fet la repetidora i tenim 12 universitats, entre públiques i privades. Bé, fem-nos-ho mirar. Però hi ha d'haver una estructura perquè aquests tres, no els que estudien hebreu, els que vulguin estudiar ugariti. Arameus, I sumeri. En tot l'estat espanyol hi ha només 4 universitats en les quals et pots formar des de la perspectiva de filologia semítica. Tot i que repeteixo que, o dic, no sé si ho he dit abans, que per fer estudis sobre les comunitats jueves no es necessita estrictament haver fet filologia semítica, que segurament el que et serveix més és saber història de l'art i saber història medieval. I saber, t'ajuda, però no cal fer, o sigui, està mal plantejat és una mica el que deia en Lluís. I per tant, també voldria dir que des dels museus actualment, per exemple, els museus de Girona, treballem en xarxa de museus comarcals de les comarques de Girona i xarxa de museus d'història. Per la xarxa de museus de les comarques de Girona se'ns ha posat a l'abast la possibilitat de fer projectes didàctics i educatius en els museus i ens han formulat aquests projectes didàctics i educatius. Hem estat 3 anys treballant amb això, amb diner de subvenció de les institucions, de la Generalitat, de la Diputació i de l'Ajuntament, i gairebé tots els 25 museus de les comarques de Girona tenim ja el pla educatiu i el pla didàctic. Com s'ha treballat, Lluís? Òbviament s'ha anat a buscar els currículums, òbviament s'ha anat a parlar amb qui exerceix el mestratge i el professorat i s'ha anat a veure com podem encaixar, perquè no ens podem inventar un projecte didàctic. Hem de treballar conjuntament amb el corpus educatiu. Ens faran cas? No ho sé. Tindrà resultat això? Ho intentarem. Cada vegada que fem un projecte didàctic en els museus de Girona intentem que això lligui amb el currículum escolar, esclar que sí. Venen les escoles, esclar que sí. El Museu d'Història de Girona, sort en tenim de les escoles. És com el Museu del Cinema, o sigui, són 2 museus que viuen dels escolars. Més, el Museu d'Història del Just també, però el Museu d'Història de Girona més. El refugi antiaeri, les bombes sobre Girona, el que passa en aquesta ciutat durant la Guerra Civil i després amb la repressió, tot això interessa i es treballa en els instituts i en les escoles. Tindrà futur, tindrà projecció? Esperem que sí. Ens ha costat? Sí. Ens costa? Sí. Venen i tenim bon resultat de moment? Sí. Esperem una mica i segurament les coses aniran a millor. No us sembla, Figuereta, que és una impressió meva, però que s'han desdignificat les carreres d'humanitats. O sigui, fins al punt que jo m'imagino una família, un pare i els fills, i què voleu fer? Penseu grans. No sé què, si us ho dic jo, és història de l'art. Home, fill, això no guanyaràs la vida, quan acabis la carrera, què faràs? No us sembla que això passa i per això entroncant amb el patrimoni. Mira, el meu cas, jo soc filla de rellotger, el meu pare era rellotger a Camprodon. Jo quan vaig arribar als 17-18 anys estàvem assentats sopant a casa i tinc forces més, en tinc 59, per tant ja vaig molt, però vaig arribar a casa i vaig dir jo vull fer història. I la meva mare va dir, ai, quina desgràcia, perquè hauries de fer magisteri, perquè per una noia va molt bé i a més et guanyaràs més bé la vida. I el meu pare va dir, no, si tu vols fer història, endavant, ja t'ajudarem. I vaig dir, és que vull fer història medieval, jo ho tenia ja claríssim. I la meva mare em va dir, moriràs de gana directament. Però el meu pare em va dir, no, nosaltres t'ajudarem i continuarem. I no m'ha anat bastant malament. Jo tinc una filla de 21 anys. Quan va començar a estudiar va dir vull fer dret i vàrem dir ai quina desgràcia el meu marit és artista, jo me dedico a les humanitats tota la vida. Ella sempre es queixa, la meva filla, la Sofia, sempre es queixa que en vez d'anar a Euro Disney anàvem a veure pedres o quadros, i totes les meves amigues anaven a Euro Disney i jo anava a veure quadros. Quan ens va dir vull fer dret, van dir, ai, quina desgràcia, vols dir que tu passaràs bé.
Va ser això. Vols dir que t'agradarà? Vols dir que et servirà? No perquè tingui res contra el dret, sinó per com vèiem la nostra filla. Ha acabat fent ciències polítiques. Per tant, jo no ho sé, s'ho passa molt bé, li agrada molt, està encantada de la vida, està encantada de la vida. Com derivarà? A què es dedicarà la meva filla? Jo no ho sé, però jo sé que el que està fent li agrada, que s'ho passa bé, que m'explica quins treballs fa, què vol fer, què vol dedicar-se. Potser acabarà tenint una empresa o treballant en un supermercat, m'és igual, però aquesta formació no li prendrà ningú i és el que m'importa. El món ha canviat molt, I tant. I és veritat que... I molt ràpidament. Mira, ara ella està explicant una història de 2 generacions només, Sí que hi ha un perill vinculat amb això que dèiem de la marginació de les humanitats, que és que ens sembla molt bé, la humanitat i tal, però dic, bueno, escolta, l'hora de guanyar-se la vida no fem bromes, no? Al final, i els que ensenyem aquí a l'UDG també ens trobem que una meitat de la classe és la universitat de la gent gran, que està molt bé, però esclar, si entenem que el que sustenta les carreres és que la gent que està jubilada ve a fer una cosa que sigui interessant, doncs està bé, però si no ensenyem això des del punt de vista d'aquests que vinguin tots, que a més són excel·lents alumnes, jo que n'hi he trobat, són els millors, els interessants, els pregunten, els que llegeixen, etc. Però bueno, si això no és professionalitzador, malament rai. Però deia que el món ha canviat molt perquè penso que també hem de ser justos amb els que ens han precedit. Jo soc la primera generació, molts d'aquí, segurament, els que tinguin la meva edat, o potser tu també ho acabes d'explicar, són les primeres generacions que hem estudiat a la universitat de les nostres famílies. Quants de la generació dels nostres pares van estudiar, bueno, no ben bé, el meu pare va estudiar a la universitat, però no va estudiar un grau superior. El meu pare és aparellador, per tant va fer, en aquella època era una diplomatura. Llavors, som de les primeres, per tant jo no soc la primera generació, però molts sí que ho hem sigut. Davant d'aquest fet inicial és lògic que fins i tot els meus pares, esclar, no vaig tenir cap problema, jo estava entre història i clàssiques. Al final vaig fer història perquè era més pràctic i tal, i no em penedeixo gens, però esclar, la meva mare deia, esclar, advocat o metge, que és allò que s'espera d'algú que estudia a la universitat, no? Vull dir que els que ens han precedit són els primers que van pensar que els seus fills anirien a la universitat i estudiarien el que s'estudiava a la universitat. La història de l'art en aquest país no va entrar a les aules fins als anys 70 o 60. En Josep Oriol Ricart no ensenyava història de l'art perquè estava depurat, però el de la seva generació que em va ensenyar era en Santiago Coler, pare. Vull dir que feia molt poc que això anava així. Em sembla molt capellà. Però vull dir que hem de ser justos amb ell. Aquesta visió l'estem canviant ara. És que tinc una pregunta. Primer de tot, salutacions de part d'en Josep Campmajor, des de l'exili, company de Girona Futur. M'ha enviat una pregunta per fer-vos. Podria ser que no coneguem gaire o gens del patrimoni històric de la ciutat més enllà del barri vell, perquè no està a les rutes turístiques ni en els circuits clàssics d'esdeveniments, flors, festivals de música, etc. I per això molts barris no se senten interpel·lats? Sí, podria ser. S'ha de veure si, penso que s'hauria de veure si no es podria canviar la fórmula. O sigui, són aquestes les coses que s'han de conèixer a nivell de patrimoni? És temps de flors que s'ha de portar als barris? Potser sí, però potser també s'hi han de portar altres coses. Potser nosaltres l'any passat amb el Museu d'Història de Girona vàrem començar a treballar la història del barri de Pontmajor. Vàrem començar a treballar amb el centre cívic de Pontmajor, on em consta que també hi ha un documental molt interessant en el qual hi ha participat activament en Jordi Falgàs de Casa Masó, que explica la història de l'arquitectura modernista de Pontmajor. Per tant, ja es fan coses en aquest nivell i jo em consta que tant des de la direcció del centre cívic com des del veïnatge de Pontmajor veuen amb bons ulls aquesta acció en els barris. Per tant, potser la clau està primer en escoltar què necessiten els barris
i aquí s'ha parlat de les associacions de veïns i dels centres cívics, i penso que és importantíssim que es tingui en compte això. El patrimoni no està només en els museus, no està només al Barri Vell, esclar que no està només en... Aquí tenim la gran discussió d'on posem el... que no hi vull entrar, on posem el Mamic, on posem el Museu d'Art Modern i Contemporani, si el Barri Vell o no el Barri Vell. Per tant, aquí jo no en parlaré, un altre dia. Ni en sé ni vull parlar, però vaja, és aquesta cosa, o sigui, aquesta cosa de que la Força Vella és on es concentra el patrimoni de la ciutat és mentida, i se n'ha parlat abastament, i ahir en Marc ara pot explicar, però hi ha una informació importantíssima i un patrimoni importantíssim en les zones de barris i a la zona de Font de la Pólvora. Per tant, tot això és una cosa, però l'altra cosa és dir quina és l'acció patrimonial que interessa. És portar temps de flors als barris? És que no ho sé, penseu-vos-ho bé, és horrible. De veritat, és molt bonic, és molt important, és preciós el que s'ha fet en temps de flors, però arriba un moment que jo no puc entrar i sortir del museu. I, escolta, i només faltaria, nosaltres hi treballem i nosaltres el que volem és que la gent hi vingui i que tothom s'hi senti bé i acollit, però de veritat, ha arribat un punt en què dius això és fomentar el patrimoni, amb això, potser amb això sí, però també amb altres coses. Deixa'm fer una cosa. Hi ha més patrimoni fora de Barri Vell? I tant que sí. El Marc acaba d'esmentar el Pont del Dimoni, el que hi ha, esclar que sí. Perquè la pregunta jo crec que anava més... Esclar que sí. No, depèn dels que hi viuen. El que passa és que és igual aquest patrimoni. No, s'ha de tractar igual. Té unes necessitats i uns altres. Però la funció de construir comunitats el pot fer igual. La resposta a la pregunta, que vaig ràpid, la resposta a la pregunta és rotundament sí, però té molts implícits la pregunta i val la pena desgranar-los, perquè efectivament jo crec que això ja hi ha hagut iniciatives de fer-ho, portar temps de flors als barris està bé, però tenint en compte que temps de flors serveix tristament per una cosa al centre de la ciutat i pot servir per una altra cosa als barris. Tu no aconseguiràs que el turista que ve passar 2 dies aquí vagi als barris, no te'n sortiràs, però tampoc ha de ser l'objectiu, perquè tu no vols replicar el model d'explotació i d'abús econòmic que hi ha en el Barri Vell en els barris. Has de pensar altres coses i hi ha nivells diferents, però és que no passa res. I aquí quan diem que no estan les rutes turístiques, per què volem que estiguin les rutes turístiques si entenem que el turisme és una cosa pels de fora i nosaltres som els de dins? No és aquesta la via, segurament. I hi ha d'haver una atenció perquè l'altre implícit és associar patrimoni i turisme. Turisme cultural. Pensem, sí, perquè aquests són els que interessen perquè són els que paguen. Pensem d'una altra manera que si no ens en sortirem. Jo volia dir, continuant això de si hi ha patrimoni més enllà dels barris, hi ha un patrimoni del qual no hem parlat, José Luis en parlarà segurament d'un altre també, que ja m'imagino, però que és el tema del patrimoni industrial. Aquest, penso que hauria d'aflorar més, hauria de ser posat en valor moltíssim més i tots plegats hauríem de fer un esforç. Nosaltres des de l'associació l'intentem fer també des del 2006 que fem cicles de conferències, últimament hem transformat en jornades, però esclar, evidentment allà sí que, de la mateixa manera que hi ha un desfase, penso, a l'hora de buscar escultures, segons quin barri no n'hi ha, per exemple, la Font de la Pólvora, quan vàrem voler iniciar el projecte no en trobàvem, o, per exemple, tota la zona de Sant Eugeni no n'està una mica mancada. En el tema de patrimoni industrial sí que hi ha molt a fer encara. I després això ens portaria a veure si s'ha de conservar o no certes coses. Sabeu que la farinera Teixidor està allà i no sabem què i de tant en tant tremolem, però després, per exemple, dintre del pati del Col·legi Cassià Costal hi ha uns dipòsits de la Renfe que s'han de conservar, està bé que siguin allà, vull dir, això són molts exemples. En el tema de patrimoni industrial, que nosaltres des del 2006 que vam obrir els ulls amb aquest tema, hem pensat que és un patrimoni que no es té gaire en compte, potser perquè no llueix tant, però que n'hauríem de tenir cura.
I abans de passar-te la paraula, Sílvia, deixa'm dir només, ara que he sentit la paraula de José Campmajor, de fer-li una salutació des d'aquí, perquè amb ell vam tenir la sort de col·laborar el 2013, quan vàrem idear un projecte que es va dir Espriu al Mercat, que va durar des del 10 de juliol del 2013 fins al 10 de juliol del 2014, amb escriptors i artistes, i vam tenir la col·laboració d'en Josep moltíssim al principi, el que passa que va durar poc. Per tant, una salutació molt gran i desitjant que pugui tornar a ser aquí ben aviat. Res, una puntualització, m'afegeixo a la salutació en Josep i a l'agraïment, perquè va ser ell que em va enredar amb tot això i estic molt contenta de ser aquí. Només volia dir, una de les coses que fem des del Museu d'Història és treballar amb l'Institut d'Estudis Gironins. Enguany, i cada any fem un cicle de conferències i un cicle d'itineraris per la ciutat. Enguany ha estat dedicat al patrimoni industrial. S'han fet 12 conferències a la Biblioteca Carles Rahola sobre patrimoni industrial a Girona i s'han fet 11 itineraris per Girona i per llocs de fora, propers, però de fora de Girona. Això ho ha liderat en Narcís Soler i en Pere Freixas, que són dues persones estimadíssimes i que treballen ja des de la jubilació, en Pere Freixas, però que és incansable i que per tant treballa constantment en el tema del patrimoni. Per tant, també ho volia posar sobre la mesa. Sí. No. Hola, soc José Luis Munuera, soc de l'Eixample, que lo de barri no existeix. I volia preguntar una cosa, i és que ha dit vostè el tema aquella de la noia que la font de la pólvora, que no sabia coses de Girona. És normal. Crec que el que s'ha de fer és, precisament, també en consideració a el que ha dit ell, que la cultura és molt més de lo que és el barri vell, no és solament l'arquitectura o l'escultura, sinó també el patrimoni natural o el patrimoni industrial. I això és el que s'hauria de fer en cada zona, per professor o per vostès, intentar incidir en aquest aspecte, perquè la gent del lloc conegui el seu lloc primer, les coses importants que n'hi ha en cada lloc i després introduir-los a la ciutat. A la ciutat i no solament a la gent jove, a la gent gran també, que moltes vegades és el que han dit de la reducció del seu espai, intentar obrir l'espai. I això també a nosaltres ens costa, i ho trobarem i ho farem nosaltres, però tots, no solament el patrimoni arquitectònic o el patrimoni local del barri vell. No sé, precisament ho deia en aquest sentit, Jo ho deia en aquest sentit, en el sentit que la noia, jo no dic res en contra de la noia, jo simplement el que dic és, aquesta noia no em va dir que no sabia què era la catedral, a mi em va dir com es va a Girona, i estava gairebé al peu de la catedral. Per tant, és una autocrítica, és dir, què fem malament com perquè una noieta de, no sé, devia tenir 12-13 anys, i quan li vaig preguntar d'on era, no em va dir que era de Font de la Pólvora, em va dir que era de Can Givert, ella, però és igual. Però, clar, que aquesta noieta estigui a peu de la, no a peu de la catedral, estava al final del carrer de Sant Llorenç, i em demani com es va a Girona, en la mà duia un full d'una fitxa de l'escola, vull dir que feia una visita de l'escola. Hi ha problemes més grossos. Segurament hi ha problemes més grossos, era un exemple i era una anècdota, però vull dir que alguna cosa fem malament, no només als museus, sinó als centres educatius, una mica recollint el que deia en Lluís, tots plegats fem alguna cosa malament, o potser no, és que plantegem-nos-ho, perquè aquesta noia té necessitat de saber Ara dic una cosa molt grossa, però aquesta noia sent la necessitat de saber que el gran patrimoni de Girona és la catedral, és el Call i és Sant Fèlix, o potser la necessitat més imminent d'aquesta noia és sentir-se identificada amb un patrimoni proper, saber quina escultura hi ha en el seu barri, saber qui ha fet aquesta escultura i què significa aquesta escultura per la cultura actual i per al patrimoni actual de la ciutat, i saber quin poema hi ha lligat en aquella escultura i què vol dir aquest poema i quina és aquesta transcendència i quina és aquesta història. Me'n vaig molt per les branques, però voldria apuntar cap aquí, o sigui, seguint el que deia vostè, patrimoni no és només la catedral, tot i que, òbviament, hem d'estar molt orgulloses
Per què? Perquè és una cosa única i preciosa i, òbviament, quan més l'estimem i més la donem a conèixer, doncs millor, no? Però també hi ha aquesta altra part. Jo puc fer, Dolors, que heu parlat molt de temes amb els centres educatius i per el que veiem aquí, els grans desconeguts som una mitjana d'edat més alta, no? Potser també, no sé, potser existeix, jo no ho sé. També hi pensem. O totes aquestes col·laboracions que feu amb els centres, a través dels centres cívics que deia la Rosa Maria, seria interessant, perquè jo, per exemple, soc barcelonina, fa 20 anys que estic a Girona només, i sé segur que m'estic perdent molt patrimoni gironí perquè el desconec. Aleshores, potser sí que aquestes col·laboracions amb vosaltres, ja no centres educatius que calen, sinó a partir d'una mitjana d'edat, que la gent del barri conegui el que és el patrimoni. Gràcies, Montse. He dit que el projecte, primer havíem dit educatiu i després s'hi va afegir de seguida l'adjectiu ciutadà. Tenim una dotzena d'itineraris que en diem anem a, perquè els fem amb la caseta recursos educatius de l'Ajuntament, anem a, punts suspensius, descobrir escultures. Però és que a més ara els fem a mida. I un cas molt clar és el dissabte que ve, dia 4, fem un recorregut escultòric amb l'Associació de Veïns de l'Eixample a mida. Vull dir, ho hem estat pactant, en farem tants. El 24 de febrer en vàrem fer una mida per mestres i professors que varen venir de la xarxa d'escoles UNESCO de tot Catalunya. Vam fer un altre recorregut en què hi hagués implicats els centres que participen, que són xarxa d'escoles i hi participen. M'he oblidat de dir que també tenim dues càtedres UNESCO a la Universitat de Girona. Doncs amb una concreta, amb la de Polítiques Culturals i Cooperació, també muntem cada any un recurs que és al voltant del Dia d'Europa perquè tenen apadrinada l'Europa de l'Alfaro, etc. Vull dir que ja hi pensem en això i intentem col·laborar també tant com podem. Per tant, no sé, intentem estar a les xarxes, perquè avui en dia si no estàs a les xarxes ja no hi ets, per tant tenim Facebook, Instagram, Twitter i la pàgina web, però segurament que ens faltaria el community manager o jo què sé, que ens ho fes encara més bé, perquè tot, repeteixo, és voluntariat, que aquest és una qualitat i un defecte també, perquè a vegades volem arribar on arribarien els altres que no, i no podem. Per un tema organitzatiu hem de tallar aquí, són les 12, i llavors podríem dir que hem arribat al final del temps que ens hem posat, però ben segur que podríem passar hores i hores parlant amb vosaltres i potser hauríem de repetir, hauríem de fer una reunió. Voldria donar les gràcies a tots per estar aquí amb vosaltres, també a vosaltres tres per la vostra participació, i també els que ens heu seguit en directe, que suposo que al final heu pogut arreglar el directe des d'allà, no? Sí? Llavors, us hem de dir que disposarem de canal de Telegram abans. Sí, tenim el canal de YouTube i tenim perfil de Twitter a Girona Futur, però a partir d'ara tindrem també el canal de Telegram, era una informació per tots. I, com va dir l'Isabel, ens emplacem a una xerrada del 25 de maig que serà sobre patrimoni natural. Em sembla que aquest senyor parlava de patrimoni natural. Doncs el 25 de maig la xerrada serà justament sobre els colors de Girona, el gris, el verd, el blau, de rius, de patrimoni natural i de pedres, que m'imagino que també serà interessant. Doncs moltes gràcies.